Bon dia a tots i totes! Avui vos duc un conte que se diu Quina rebequeria. De ben segur molts ens sentirem identificats, perquè qualque vegada us haurà passat alguna cosa semblant. Però esteu preparats per sentir el conte? Hem de tenir les orelles d'elefant, els ulls de mussol i la boca de formigueta. I si esteu preparats, allà vaig. Quina rebequeria. En Bernat avui ha tingut un dia horrible. Ha caigut, s'ha fet mal. No li ha agradat gens. I quan ha arribat a casa, fent potades, ja ha tirat les sabates. I el seu pare, quan l'ha vist, deia, no, les sabates en el seu lloc. I quan s'ha assegut a la taula, ha vist que hi havia un plat de verdura. I diu, jo no en vull. Diu, com que no en vols? Però si no ho has provat. Diu, no en vull. I deia, cap a la teva habitació tot d'una. Bernat ha començat a pujar les escales. S'ha posat vermell i vermell i vermell. Oh, veus aquí que està de vermell. I ha fet... Ah! I li ha sortit un monstre vermell de la boca. I en Bernat li diu, ah, i qui ets tu? Diu, jo som un monstre ben enfadat i vinc a fer tot el que tu vulguis. I diu, nen, estira el llençol. I el monstre comença a estirar el llençol, tira el comodí, la làmpara, s'estanterien tots els llibres, patapam, en terra. I després, una capsa de juguetes, i diu, aquesta capsa. I en Bernat, no, les juguetes no. I fa, patapam, en terra. I en Bernat sabeu que ha vist? Que s'havia espanyat el seu cotxe preferit. Diu, s'ha espanyat, fuig, no te vull de vora jo. I en Bernat ara estava més tranquil i va començar a col·locar la làmpara, el llençol, els llibres. I sabeu què? Aquell monstre que era tan gros, ara era així de petit. I en Bernat el va decidir guardar dins una capseteta. I ara que estava més tranquil, va anar amb el seu pare i li va dir, papà, puc venir a provar el plat de verdura? I va dir, clar que sí. I conte contat, conte acabat. Espero que vos hagi agradat. Bé, i ara vos duc una manualitat relacionada amb el conte. Qui se vulgui animar la pot fer a casa. Per la següent manualitat necessitarem tèmperes, un pinzell, un poquet d'aigua, un retolador i una palleta. Pintarem el nostre propi monstre de la ràbia amb els colors que més ens agradin per a aquest monstre. Amb l'ajuda d'una palleta anirem bufant i bufant els colors perquè s'escampin.